Bueno, jo crec que el que hem de fer és intentar que no canvi res, o sigui, status quo, deixar-ho tot com està. Perquè és veritat que ara estem en una fase òptima, en una fase fantàstica, en una fase meravellosa, en una fase, no sé si dir irrepetible, espero que no, però també en una fase perillosa. Perillosa, perquè què passarà el dia que això no passi? No? Com ho explicarem primer? Què haurà passat? Com aconseguirem que això torni a passar el que no ha passat? És allò de que quan t'acostumes a menjar cada dia caviar, un dia et diuen ara tornar a menjar macarrons. A veure com ho fem això. No? Per tant, anem a gaudir de la fase que estem, anem a disfrutar, deixem que el Zubi faci la seva feina perquè s'aguanti tot com està i que duri molts anys. No? Però no deixa de ser la nostra responsabilitat de pensar en mig llarg plaç un pla B, evidentment, perquè això, clar, evidentment, no durarà tota la vida. No? Esperem que duri molt, però no durarà tota la vida i, per tant, hem d'estar preparats per quan arribin aquests moments.